Com veieu, he posat aquí una cabeça d'alls amb aquest llit de sal perquè el posaré a escalivar, perquè avui faig un flam. I direu, flam d'all? No ben bé. O sí, o una mica. Bé, el que faré ara és portar-los a escalivar i veureu què acabem fent. A 220 graus, uns 20 minuts per aquesta mida. Mira, estic eixugant els espàrrecs perquè al final aquest flam no és d'all, però és d'espàrrec. Mira, si no, va, digue-li flam, digue-li royal. Fixa't, quins són els espàrrecs. Perquè és molt difícil de trobar això, tan gros. Com que són tan gruixuts i els hem de triturar més, per fer-nos-ho fàcil, el que faré és tallar-los. També us he de dir una cosa, eh? Mira això com es talla. També això és mantega pura. Un cop ho tinc així, a triturar. Ja ho tinc triturat. Aquest espàrrec, jo el que hagués pogut fer és coure'ls nosaltres. Això és una conserva, d'aquestes que ens facilita la vida. Aquest espàrrec, a part, és tan, això que us deia, tan mantega, que després això no cal que ho coli. Si ho fem amb un espàrrec que no està collit en el seu punt òptim i ens fa fibra, doncs el que hauríem de fer ara seria colar-ho, passar-ho per una malla fina perquè ens quedi, però és que això, us asseguro que... Bé, en aquests no els hi cal. O podríem fer-ho també amb espàrrec verd, és a dir, pot ser amb espàrrec blanc o espàrrec verd. I hem de donar-hi textura. I per això, fixa't, gelatina. Agafem i hidratem les làmines. I res, en 5 minutets, una, dues, tres i quatre, ja se'ns hidraten. Això li donarà fermesa, li donarà textura. Deixo aquí i anem a preparar una beixamel. Aquí, mantega. Farina. I ara anem a fer el ruix. Anem a enrossir la farina i necessitem per enrossir-la que estigui ben bé coent 10 minuts. Ho faré a foc mig i no podem deixar de remenar. Si deixem de remenar, se'ns cremaria, se'ns enganxa, ens queda... Saps? Mentre he anat fent això, he anat col·locant aquí una miqueta d'aigua que després la necessitarem per fer el bany maria, per coure el flam. Una llet que he posat a bullir i ara el que hi faig és afegir-la aquí al ruix. Jo... He fet beixamels de tota manera. Espera, te pujo foc. Tirant la llet a la mica en mica cap a la farina rossa, tirar la farina rossa a la llet... Sigui com sigui, surt de totes maneres, m'ha sortit de totes maneres. De vegades el que sí que passa és que se't podria arribar a fer algun grumoll. No passa res, perquè també si et queda algun grumoll, l'únic que has de fer és, primer, ser vigorós. Si ets vigorós, els desfàs. I si no, tritures amb el Turmix. Veus? I et quedaria fi. Fins i tot podries arribar a colar-ho. Vull dir que no patiu, sempre hi sou a temps. Això ja ho tinc. S'està lligant. S'ha fet bé perquè es desenganxa del tot. Mira. Mira com es desenganxa de bé. Oh, fantàstica, eh? La tenim molt espessa. I ara aquí hi afegirem la gelatina. Ja és hidratada, es fa molt ràpid. I amb l'escalfor de seguida se'ns desfà. Ens quedarà a sobre molt brillant. I això ens hi fa mantenir la consistència. Fa que passi la màgia, que et quedi un flamet. I ara, acabat tinc això, hi posarem la polpa.
ara el que ens faltaria seria perfumar, donar-hi encara més cremositat i condimentar. Per oferir més, aquí, cremositat, agafarem dos rovells d'ou. Ara ja tot això fora del foc, ja ho tenim. I una altra vegada, hem de ser vigorosos, que remeni bé. I aquest és el moment, també, per posar-hi tot el perfum. Si el posem abans, si ho bullim amb la llet, el que ens passa és que ens perd una mica d'aroma, de potència. Agafarem nou moscada. I com veieu, ja la tinc fora del foc. És important que la beixamel, un cop és feta, la treguis fora. Si la vas deixant en el foc, et va fent crosta a baix. I et queda... Mira que bé. Pebre blanc. Dos pols de sal i ja ho tenim tot. Que ens quedi ben barrejat. I ara us en vull ensenyar aquesta textura, com queda. Queda molt fina. Aquest tipus de beixamel no ens serviria després per exemple, fer uns canelons o tot això, perquè al dur aquesta quantitat de gelatina, el que ens fa és que ens queda ferm. De fet, és per això que acaba sortint el flam, de que es fa màgia. I l'altra màgia és la cocció que li fem en el flam. Aquí tinc una safata de forn metàl·lica i aquest motllo. Posem aquí aigua bullint, que toqui fins dalt, però que no ens assuri gaire. I ara que ja tenim la mida exacta, ja podem muntar el motllo amb mantega, així. I així farà que després es desenganxi molt millor. Això ho podeu fer així de forma individual, si voleu, o tot un flam, tota una terrina, Això aquí, em rento les mans. I el que sí que farem és una cocció que serà superior a la d'un flam normal. Flam normal el tindríem, depèn si el volem amb bombolleta o sense, faríem a 85 o a 90 graus, això ho farem a 100 graus, i després el tindrem 40 minuts. En canvi, un flam potser el tindríem a menys temperatura, però més estona. I això aquí em cremaré. Està tot bé. Obro, 100 graus... Mireu, he anat a la nevera que he tingut la clara aquesta que m'havia quedat, o les clares, que ara n'hi posarem una més, perquè anem a fer una muselina, que la posarem aquí. S'està refredant, però necessitem un rovell. Poso el rovell, posarem mostassa, una cullerada, en aquest cas he posat aquesta mostassa, que és de fines herbes, pebre negre,
porta estragó, és allò com molt fina. Hi posaré llima. I ara, aquell all, quan hem començat a fer el flam. Poso aquí i el munyirem. El munyirem ara en fred. I ara ho aixafo aquí. Aixafar, si s'ha caigut alguna pallofa no li posem. I a més qualsevol fibra que hi pogués quedar en aquest all, tampoc. Ens deixarà l'aroma d'all, però no ens tornarà. És un all que ja és escalivat i l'all escalivat el que principalment és molt dolç. Llavors vaig aixafant, aixafant i ens queda tota la polpa després aquí. Fina, fina. Molt bé. I ara rescatem tota aquesta polpa, fixa't. Quina meravella. Pols de sal. I emulsionar-ho. Ja tinc la muselina. Muselina aquí. I ara haurem de deixar que això se'ns acabi de refredar, que ens reposi una mica també la muselina. I ho tindrem un parell d'hores a dins de la nevera. Ens ha quedat ben pres, té una bona textura. I, mira la mussolina que ve. I la vaig escampant. Veieu que delicadet tot, que subtil, que suau. I quan arriba aquest moment més delicat, més suau, jo, saps? Em fa falta... Mira, mira això. Com ens queda tota la capa, tot el gratinat, el flam de sota. Brutal.